comencem a tenir notícies amb una notícia sorprenent. Aquesta tarda a la localitat de Badalona ha hagut una pedregada. Els veïns de la ciutat de Badalona han anat corrents cap a les seves cases. Us passem a Iris Delgado, que està en el centre de Barcelona. Bona tarda, som actuals a la zona més afectada per les fortes pedregades. La pedregada ha estat tot el matí, ha caigut tot el matí i ha deixat a molts veïns de la localitat de Badalona aïllats sense poder sortir sense poder sortir al carrer. Iris Delgado, TV Claudina i... Això és tot per avui. Us deixem a la previsió meteorològica la nostra companya Carla Ávila. Ens veiem demà. Fins demà. Adéu. Avui als Pirineus i Prepirineus fa pluja, a Girona fa sol i núvols, a Barcelona també fa sol i núvols, a la Depressió Central fa sol, a Tarragona fa pluja, al Delta de l'Ebre fa molta calor. Aquesta ha estat la previsió meteorològica. Us desitgem que passin una bona tarda. Fins demà.